Meneu. Hola, bon dia. El nostre nom són Marwan, Elena, Oyoye, Doa i jo, que em dic Aino. El nom del nostre logotip és Àrea Universal. El logotip és original, agradable, senzill i divertit. El nostre logotip representa una càmera de cinema. Les taques negres representen els botons de comandament. A l'esquerra ja representa una cinta de cinema. És atractiu perquè la primera impressió que et dona quan ho veus per primera vegada sembla una cosa estranya. Però quan t'hi fixes bé, t'adones que és una càmera de cinema. Finalment, volem que el nostre logotip sigui el més vital. Perquè creiem que per fer una pel·lícula necessitem una càmera de cinema.